I sempre pels segles dels segles. Salveu la vostra serventa. Ha dipositat en vos la seva esperança, senyor. Sigueu per ella, senyor, com una torre fortificada. Davant de l'enemic. L'enemic no tingui poder sobre ella. De donar, senyor, el fill de les tenebres. Senyor, escolteu la meva Que pregària. el senyor rebi la nostra súplica. Que el senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Preguem. Oh, Senyor, Pare omnipotent, Déu veritable i etern, Pare de nostre Senyor Jesucrist, que vau condemnar per sempre més el tirà caigut a les flames de la veu. Vos que vau enviar el vostre fill unigènit a la terra per destruir el lleó rugent, escolteu les nostres súpliques i arrenqueu de la perdició i de les urbes malines del dimoni aquest ésser humà creat a imatge i semblança vostra. Infongueu por, Senyor, a la bèstia que devasta la vostra vinya. Que la vostra mà poderosa l'expulsi del cos de la vostra serventa Regan Teresa McNeil i que no pugui tenir més temps captiva aquesta criatura